de sempre que han fet malalts els governs amb tanta corrupció, així que anem a parlar-los, els estem parlant en un altre llenguatge i este és el primer, el de les primàries, per encoratjar-los a participar i a creure una altra vegada en la política i en els seus representants. Per això Compromís trobo que ha encetat este camí que l'altre dia me va agradar molt quan ho qualificava un diari que era entre el somriure i la rebel·lia per aquestes eleccions europees, trobo que és molt adient de tot el que ens estem trobant ací. Tinc la sensació de que l'única manera de donar-li la volta a l'economia és realment superant aquest sistema que jo deia i l'única política possible, l'única política econòmica possible passa per l'economia verda i per l'economia sostenible. Es tracta de buscar unes polítiques econòmiques que no només plantegen la possibilitat de salvar el planeta cap al futur, sinó de salvar a les persones en el present. És a dir, economia verda, economia sostenible, vol dir, està calculat, està estudiat, vol dir a curt termini la creació de 10 milions de llocs de treballs a Europa. Llocs de treball d'economia verda, però també d'economia blanca. No només són energies renovables, sinó que rehabilitació ecològica dels edificis, rehabilitació sostenible, química verda, però també el que es coneix com economia blanca, que és tota la condicionada o la que està lligada a les qüestions de cultura i sobretot del benestar de les persones. La cura amb els majors, la cura amb els dependents, el benestar social, i crec que aquests dos trets són fonamentals, la radicalitat democràtica per implantar aquesta política que jo plantege i sobretot tindré clar que només des d'una altra economia i d'una economia verda això té futur. Des de Brussel·les, que és el corredor mediterrani. Jo crec que és absolutament prioritari anar a treballar el corredor mediterrani, perquè Madrid està intentant canviar un corredor que hauria de passar per les nostres costes, que seria una de les plataformes més grans d'intercanvi econòmic, tant el que entraria per Àsia com el que entraria per Amèrica, i que seria una font de treball enorme per a les nostres regions. I aquest corredor mediterrani hem de defensar-lo també. Tenim un 40% de pressupost que ja està destinat. Madrid està retardant cada volta més el tema del corredor. Hi ha que anar allí a defensar-lo. Hi ha que anar a les nostres regions, als nostres municipis, que són necessaris, i fer plans estratègics on passi el corredor i sigui enriquidor per a la nostra economia. I després, aprofitant també que estem fent una economia verda, la nostra terra, els agricultors. Hi ha que treballar un PAC més digne. El PAC que tenim ara mismo, la plataforma agrària comú, la política agrària comú, és irrisòria. No podem viure només amb les migues que ens donen des de Brussel·les. Des del meu punt de vista, jo crec que les polítiques neoliberals que està aplicant la Troika són les que hem de canviar, perquè són profundament errònies i ens estan afectant especialment als països del sud de la Unió Europea. Urgiria canviar aquestes polítiques per recuperar l'espai que han ocupat els mercats financers i les elites econòmiques. Hem de crear una banca pública. En aquests moments, gràcies a l'article 104 del Tractat de Maastricht, el tractat prohibeix que els estats puguen financiar-se directament del Banc Europeu, hem de passar per la banca privada. Això és una de les primeres coses que caldria canviar. Hem de recuperar el model social, com deia, hem de ficar a les persones per davant dels interessos de les elites financeres i dels mercats. Caldria potser també parlar d'un salari mínim europeu. L'altre dia també comentava que el comissari europeu, el senyor Rehn, el primer que ha fet ha sigut vindre al nostre país a demanar més rebaixes en els sous, en els salaris. Què podrem fer nosaltres? Quines són les alternatives? Dependrà molt del resultat del Parlament, dependrà molt del resultat d'aquestes eleccions. Ens estem jugant molt. No fa massa, la Comissió d'Economia del Parlament Europeu li va llegir per primera vegada, de forma una miqueta tímida, però li va llegir la cartilla a la Troika i va dir que no acceptava determinades imposicions que venien de fora i que estaven en contra precisament del sentiment de construcció de la Unió Europea. Què podrem fer allí en aquest Parlament? Per què podrem apostar? Òbviament es tracta de posar per davant la justícia social i després l'economia. Es tracta, òbviament, de repensar tot allò i de tindre força al Parlament.
No siguem, a mi no m'agradaria despertar expectatives falses. Depenent molt de com queda el Parlament, nosaltres podrem jugar. Jo crec que les idees les estem repetint en estos dies i les tenim tots molt clars. S'ha de reactivar l'economia productiva, no podem carregar una crisi que és una crisi de deute, d'un mal comportament d'uns bancs amb uns altres bancs a la ciutadania que no és la culpable. S'ha de ser valent, s'ha de denunciar que aquest deute és il·legítim. I nosaltres hem de forçar a que això siga un element de reflexió i d'actuació de la Unió Europea. Quina força tindrem? Dependrà molt del Parlament, però nosaltres hem de col·laborar, enviant allí a gent per part de Compromís EQ, naturalment, per a canviar aquesta línia. Molt bé. La primera qüestió és que tenim que anar a les institucions europees a fer política. La segona qüestió important, financiació. Ahí tenim que apostar per una banca pública, unes cooperatives de crèdit, un foment del sistema de microcrèdits, un control del Banc Europeu d'Inversions per a que els seus diners vagin a projectes rendibles, projectes igualitaris, projectes realment interessants. I per últim, després, en tercer lloc, tenim que parlar de l'organització, que és molt important. Des de la base, tenim que estar organitzats, la base social. Hem d'organitzar-nos en cooperatives, hem de contemplar les xarxes d'entitats locals, hem de contemplar les ONGs, hem de contemplar els moviments ciutadans, tot un teixit que estiga disposat a, des de la seva organització, anar a Europa i aprofitar-se dels projectes que es puguen posar en marxa. I en quart lloc, cal tindre un objectiu, que aquest objectiu jo crec que la situació de crisi actual és molt clar, i és que l'economia que és que aquesta situació no pot ser igual a la que teníem abans. Estic d'acord, tenim que anar a una economia verda, una economia que recolze en les infraestructures verdes, una economia que unisca més el camp, les ciutats...